fundó un estudio en 1451. I abans no teníem res, tu. I resulta que Salamanca, des del 1212, que tenien estudis del bisbe, de cardenalicis, les universitats al començament es feien al voltant de la part religiosa. Resulta que a Salamanca en teníem i aquí no en teníem. Però resulta que a Montpeller, que s'ha quedat en la part francesa, sí que hi havia l'estudi de Montpeller, la famosa facultat de medicina, la universitat aquesta, és de 1220. 1220 està signada per el bisbe de Montpeller, que no és Montpeller, és Magalló, que algú diu que Magallanes podria venir de Montpeller. Té una importància però cabdal en la història de Catalunya, és molt important i en la història de la ciència. I ho signen, o sigui, la universitat que té més fama, això ho va fer, vam anar a Manfede a Montpeller, vam estar dormint en un apartament d'unes amigues i tal, i anem a veure aquesta universitat, que és la més important de medicina i tal i qual. Fundada per Jaume I. Jaume I la va signar l'ordre de creació de l'estudi de Montpeller en 12 anys. O sigui, esclar, va fer-ho algun conseller seu, però ja manava i ho va signar. Doncs resulta que aquí no en tenim cap. El que tenim més antic és l'estudi de medicina de Lleida, que és del 1300. Però, aviam, jo vaig començar a fer tota una investigació i vaig trobar el pare Marsilio, que explica que hi havia estudis al convent de Santa Caterina, el que és ara el mercat de Santa Caterina de Barcelona. Teníem la primera universitat de Barcelona, estaven allà i ens l'han tirat a terra. L'altra estava en el que és la Capitania General, que era el convent de Sant Francesc, creat per el propi Sant Francesc, en les seves mans, tornant d'una peregrinació a Santiago, es va quedar aquí i va muntar el convent de Sant Francesc, ell amb les seves mans. Ja no existeix ni el Sant Francesc ni Santa Caterina, que eren dos estudis que teníem d'ordes religioses que daten del segle XIII. Entens? O sigui, tenim universitats abans, o com a mínim a la mateixa època que Castella. Però les nostres han desaparegut i no han deixat rastre. És una cosa que tinc un article sobre aquest tema, mireu-vos-el perquè és que val la pena. Aviam, només jo sempre m'adreço a la lògica. Qui és el patró dels advocats? San Raimundo de Peñafuerte. Escolta, la universitat més antiga de Lleis és Bologna. Que és que a Bologna no hi havia mestres millors que Sant Raimon de Penyafort? I el papa, a l'hora de triar, va triar un que no tenia ni universitat ni ensenyava enlloc. No, si el va agafar és perquè era el més important i perquè ensenyava en un lloc que era en el convent de Santa Caterina. Està registrat per el pare Marcili que Sant Raimon de Penyafort ensenyava lleis en el convent de Santa Caterina. Entens? Per això ens ho han esborrat. O sigui, van esborrant coses i Catalunya no existeix. Passant 9 anys a Madrid i... No, mi amigo Manel, que és català però és bona persona, saps? En aquest plan, o sigui, com per donar-nos la vida quan, de fet, ens hauríem d'agrair tot el que hem fet inclús per Espanya, la part vertebrada, s'hi van conquerir més de mitja Espanya nosaltres. Després li va regalar a Jaume I al seu gendre, a tenir la mala pata que es casa Alfons X el Savi amb Violant, filla de Jaume I, i li regala Múrcia, Alacant, li va regalar després Alacant, la van tornar a conquerir. Almeria, si bé hem arribat a Almeria. O sigui, quan trobeu Castell de Ferro, Roquetes, tota una sèrie de paraules, és que fins i tot Granada es conquereix des de la corona d'Aragó. Això ja en època trastàmara, però abans del trastàmara dels reis catalans, del que és la Catalunya, és importantíssim tota la reconquesta. Total, que no sé si... Aquí explico el del Guillem Cerdà de Perpinyà, el de l'Inzorda que el nega i la Pascal Barthélemy. I hi ha un altre llibre, a partir del moment que hi ha la impremta, es crea un llibre que és Arte Vetraria, que és un resum de la seda xina, però impresa i tal. I em va agradar una cosa que em va trobar aquest llaurador, diu: si lei voglie una buona soda, bisogna comprare la soda d'Espanya. Sabeu què és la soda d'Espanya? És la barrella que neix a tot el litoral català, des de Múrcia fins a Montpeller, que es diu barrella o salicorn, i segons la Lilibet diu que a Itàlia també n'hi ha i que a Anglaterra n'hi ha, però per algun motiu en el llibre recomana que es compri la barrella d'Espanya. I aquí, és que us parlo de barrella, potser no sabeu el que és. En castellà, sabeu com es diu el rentar la roba? Es diu la colada. Sabeu d'on ve allò de la colada? Es cremaven unes herbes que es recollien a totes les valls vidreres
Es cremaven, es posaven en un sedàs, s'hi tirava aigua a sobre i a sota el que surt una vegada colat és la sosa. Si les plantes, n'hi ha unes que poden ser sosa i les altres que fan potassa. Es podien fer aquell acudit, no? Aviam, això s'agafa, es barreja amb algun tipus de greix, la saponificació de les grasses, i fas el sabó que des del neolític s'ha fet servir per rentar la roba. Però és que resulta que aquesta mateixa sosa es fa servir per fer el vidre. El vidre és terra fosa, però si tu fons la terra així per les bones, has de calentar fins 1.900 o 2.000 graus. Però si ho barreges en cendra de sosa, fa de fondent i fon als 1.300 graus. O sigui que per fer vidre, avui dia la sosa ja es fa per al sistema Solvay, es compra de forma industrial, però tota l'edat mitjana i fins al segle XVII, el Solvay em sembla que és del segle XVIII, es feia cremant la terra, en el forn s'hi posava amb aquestes herbes que són la barrella i el salicorn. I l'Ivet m'ha explicat que n'hi ha a Anglaterra, que n'hi ha molt també, però no sé per què els italians ens la compraven a nosaltres, perquè hi ha els rebuts de la barrella comprada a Catalunya. Això és un tema important. I escrit en un llibre que es diu Arte Vetraria. Tornem al CDC, Guillem CDC de Perpinyà, l'Inzorde, que és un fill de sa mare, perquè en nega un d'allò, i llavors aquí explico això del Guillem d'Ockham. Escolta, potser si han falsificat un manuscrit del CDC dient que és de l'Ockham, potser la famosa navalla d'Ockham no és d'Ockham, sinó que és de Llull. Llavors aquí ve la discussió meva amb el Carles Ubach, perquè si miràveu tots els articles de l'ampolleta, de totes les Viquipèdies, estan fets per mi. Però el que hi havia fins fa 3 mesos, la referència més antiga d'un rellotge de sorra, ja no d'una ampolleta nàutica, era aquesta. Era la d'Ambrosio Lorenzetti a Siena del 1340. La sala del Capitano del Popolo, alegoria del bon governo. És un mural molt gran, hi ha les 4 virtuts i en la temperança, li posen la temperança, un rellotge de sorra. Però el Miquel Llaurador va trobar aquest. Aquest és el sarcòfag de Peleus i Tetis, que està a Roma, però es va trobar el 1750 en unes excavacions. Va sortir aquest sarcòfag és molt més llarg. Jo el vaig tallar per la meitat perquè no m'hi cabia i tal. I d'aquí podeu veure perfectament, aquest és Morpheus, el déu del son, i té una ampolleta aquí. Aquest d'allò està datat a l'any 350 després de Crist. I ara avui dia es troba a Villalbana, aquí hi ha una ampliació. Clar, aquí com que no sabem com funciona, no sabem si és una... En italià és curiós, la clessidra es diu clessidra d'acqua o clessidra d'arena. Pietro, senyor Petri, clessidra d'acqua o clessidra d'arena. Llavors aquesta podria ser d'acqua i no seria el rellotge de sorra. En el mar l'aigua no es podia fer servir perquè amb l'acceleració del vaivé del vaixell no seria regular. La sorra fa d'amortiguador i baixa molt més regularment que no pas una clessidra d'aigua. Llavors em ve el Carles Ubach després de la conferència i diu, escolta, però si tenien els romans, ja tenien un rellotge de sorra al 350, què collons hi pintem nosaltres al 1300? Dic, és que s'havia perdut. El saber fer aquest vidre es va perdre durant l'alta edat mitjana. Hi ha gent que diu que no va existir l'alta edat mitjana. Hi ha el Fomenko, que explica que hi ha un plegament en el temps i que hi ha 500 anys que no van existir, però no em posaré aquí, em baso en la versió oficial, de que es va perdre el coneixement. I el renaixement va venir precisament perquè es va intentar recuperar el coneixement dels antics. I a nivell tècnic aquest coneixement el teníem a Catalunya, això us ho puc assegurar. Les ampolletes i Joan d'Aragó. Hi ha un llibre de Joan d'Aragó i hi ha una quantitat de cites dels regals que fa Joan d'Aragó, príncep, fill de... germà de Martí l'Humà, em sembla, Joan el Caçador, i fill del cerimoniós, i aquí sempre em faig un embolic, però li envia l'Atles de Cresques i li envia conjuntament amb una ampolleta d'hores. I el bo del cas és que jo, quan vaig fer l'article l'any 2009 a la Viquipèdia en anglès, vaig trobar la referència de Carles V de França, que deixa com a herència al seu fill una ampolleta. Per què li deixa una cosa tan important com una ampolleta? És que a França no la sabien fer, la sabien fer nosaltres. Us posaré només un exemple. Quan va venir Carles IV aquí, que va dormir Can Ramis, què se li va regalar? Li van regalar unes puntes i unes ametlles d'Arenys. Vull dir, això està registrat en un article d'en Joan Pons. Vull dir, es regala sempre allò que tu tens com a cosa típica teva.
si a Catalunya regalàvem ampolletes és perquè sabíem fer ampolletes. Vull dir, em sembla que la cosa... Llavors, el llibre català de navegació, aquí és una miqueta més complexa i no us ho resumiré, no? Però, en el fons, segons el meu amic, en llaurador, diu que el vidre va ajudar a la navegació en 3 punts. Si teniu, em sembla que estan aquí, mira, aquest és el primer punt. La brújula la fan amb Alfi, però és que es posa amb aigua i es fa surar un suro, amb la rosa dels vents a sobre l'aigua. Però quan ve una onada s'ho emporta tot allò. Fins que no es va poder fer una caixa tancada amb un vidre transparent que et deixés veure el que hi havia a sota, el compàs de navegar no va ser seriós, entens? O sigui que, primer punt, el vidre va ser important, un vidre pla i transparent. L'altre va ser l'ampolleta i, aviam, aquí com ho podrem muntar? Bueno, sí, vaig a començar-vos a explicar l'esment més antic de l'ampolleta. Aquests dos són les referències que hi havia en internet, que les vaig trobar jo i les vaig posar en l'article d'allò, que un és el rebut de Thomas Stedesham, però aquest bon home és anglès, fa servir ampolletes, però no les compra a Anglaterra, les compra als Països Baixos. Els Països Baixos tenen una relació molt important amb Catalunya, o sigui, és molt possible, no tenim la documentació, però és molt possible que aquestes ampolletes The St. Thomas Accounts has paid a les Cruces Louis in Flanders for 12 horloges of gas. Anaven allà i comprava 12 ampolletes, vull dir, és que feia negoci, jo quan feia la mili em portava ràdios d'aquelles que me les enganxaven aquí als pantalons perquè aquí eren molt cares i a Ceuta eren barates, vull dir, doncs aquest tio feia el mateix amb les ampolletes. El 1280, l'Inventari dels Béns de Carles V de França, el que us estava explicant. I a la galera de Santa Maria, el 1380, capturen una galera i diu, fan un inventari de les coses que hi ha, una boixa de navegar i unes hores. Ho explica l'Antoni de Campmany en les qüestions crítiques. O sigui, perquè veieu que a Catalunya l'ampolleta, amb el nom d'hores, tot el segle XIV s'esmenta les hores de navegar. I aquí aquest és el més maco de tots, que és el 12è del Cristià, de l'Eiximenis. L'Eiximenis també era la corda per al ceremoniós, a veure si us l'haurà llegit. La 12a és que l'aguatzil de qualsevol galea faça governar les guaites acostumades de nits o de dies per les galees, i si la nauxer és diligent, d'haver guardar les hores en popa. O sigui, les hores era aquesta ampolleta i els hi feien guardar amb una consola a popa perquè no es fessin malbé i tal, no? O sigui, però llavors explica fer de paraguisa que sàpiguen el temps, qui passa, quan és, i quan ven, i quan tornen atrás, o sigui, es feia servir per calcular l'estima. I això és el 1380, amb una galera que hi està embarcat a l'Eiximenis, i explica com el nauxer, que és el que porta el vaixell, el que porta la galera, se n'encarrega de la navegació, com calcula i com cuida les hores. Vull dir, és una referència preciosa, vull dir, és... Colòmbia al diari, aquí el primer esment de l'ampolleta en castellà, nosaltres tenim 190 anys esmentant ampolletes i hores, i a Castella el primer esment d'una ampolleta és con el senyor Cristóbal Colón. I tantes coses hi ha. Tinc un amic que és capità de la Marina Mercant, el Nito Verdera, ell defensa que Colom era d'Eivissa, i té un llibre que és la parla de Colom, un centenar de paraules castellanes aportades per Colom que eren d'origen català. Ara aquí jo no en sé prou i no us els explicaré, però n'hi ha de tira. Jo sempre em remeto en el que deia l'Arcadi García Sanz del Barlovento. I d'aquí em sap molt greu per el Pompeu Fabra perquè diu que en català es diu sobrevent. Barlovento és parlovent. Només té sentit en parlovent. I jo em vaig trobar un altre que quan vaig anar a veure el senyor Carles Ubach a Palma, te'n recordes, del socaire, a la plaça Gomila? Socaire és una paraula catalana. És estar protegit, si estàs protegit de la pluja estàs al sopluig, soplujat, i si estàs protegit de l'aire estàs al socaire, el socaire de qualsevol cosa. Vull dir que d'aquestes paraules n'hi ha així, hi ha ampolletes una més. Bueno, aquí ell, perquè veieu que navegava a base d'ampolletes, tomó aquí la unidad de experiencia y dice que habían pasado 34 grados y que pasaron 20 ampolletas que son de media hora. Que habían pasado tantas ampolletas, 14 ampolletas, 5 ampolletas. O sigui,
Colom fa tota la navegació a base d'ampolletes. I aquesta ampolleta, que en Carlos no s'ho cregui, era catalana. N'hi ha un altre que em va agradar molt, perquè el Martínez Hidalgo, tu saps que ens discutíem alguna vegada amb el Martínez Hidalgo al Club Nàutic i no coincidíem sempre, no? Però jo vaig defensar que teníem molt a veure, i no perquè veiem Bilbeny. Bilbeny diu que en Pigafetta era català. No, en Pigafetta no era català, però he trobat un altre català molt català en el viatge de Magallanes. Però és que la història oficial diu que la Vuelta al Mundo salió de Valladolid, porque en Valladolid se firmó la encomienda. Doncs he trobat la encomienda que firmó Carlos V a Magallanes signada a Barcelona, en la Torre de Tombo a Portugal, i els espanyols no la tenen, l'han estripat, però els portuguesos la tenen perquè van capturar la Santa Trinitat i la van fer tornar a Portugal i tenen tota la documentació i tenen la encomienda signada, la miraven aquí, això ha estat escrit amb totes les abreviatures i tal, i firmada de bienes por la Merced, hecha en Barcelona 19 días del mes de abril del año 1500 y 19 años. O sigui que el senyor Magallanes va venir a Barcelona que Carles V li firmés la encomienda. I en què va venir? Amb autostop? No, va venir amb el seu barco. El seu barco va sortir de Barcelona i se'n va anar a l'Estretxo, que és on han de sortir tots els fotuts barcos que se'n vagin a Canàries, perquè per anar a Amèrica s'ha de passar per Canàries. I per anar a Canàries s'ha de passar per l'Estret, encara que certes persones no ho volen reconèixer. Llavors, que sigui aquesta l'última signatura o no ho sigui, és el de menys. Poden sortir de pals. Jo penso que és molt més fer feina la teoria de Tortosa. Tortosa, el port fangós, era el port més important, segons en Colom, perquè en remeto en els escrits de Colom, el port fangós era el port més important de Catalunya. Encara ho és en època de Joan d'Àustria. Tinc una carta, no ve el cas, però vull dir. Llavors, a més, quan tornen cansats, quan tornen d'Amèrica, tornen per Lisboa, tornen a Sant Lugar de Barrameda, a Palos de Moguer, allà on vulguis, però van tornant cap aquí perquè el rei està aquí. Aviam, si estan els reis a Barcelona, els tios aniran fins a Pals. Llavors tornaran a peu des de Pals cap aquí, no té massa sentit. En canvi, si estan a Tortosa, sí. Jo recordo que vaig fer una regata de per allà baix de Tarragona i quan tornàvem, estava davant de Barcelona, es va acabar el vent i ens van fotre dintre de Barcelona. No sigui, no. Si tu arribes a Tortosa, llavors sí que pots anar a peu des de Tortosa fins a Barcelona, que és aquests quilòmetres que va fer a peu, que segons la història oficial va venir des de Cadis a Barcelona a peu en Colom, saps? Vull dir, com si fos aquí. És més lògic que anés de Tortosa. És que hi ha tota una sèrie de gent que defensen la candidat de Colom de Tortosa. Penso que té bastanta base. Encomienda de Carlos V, i a més sabien per el Pigafetta, tenia el seu manuscrit i deia el Uchiamo de Barcelona perquè la seva majestat imperial era a Barcelona. O sigui que el Pigafetta ja va dir que van sortir de Barcelona. I al final he trigat molts anys però he trobat l'encomienda. Això ho va publicar la Harkless Society de Londres basant-se en els arxius de la Torre de Tombo. Llavors aquest senyor, el meu amic d'allò, troba un parell de llibres de dos autors que no són catalans i que expliquen que el tal Francisco Albo de Rodas no era Francisco Albo de Rodas, sinó que era Francisco Albo de Rosas. Perquè Roses, és que de fet és la mateixa paraula, els de Rodes van venir d'aquí els grecs, al costat de l'Empòrium, i creen, no es diu Sant Pere de Roses, es diu Sant Pere de Roda. I és que Roses, durant tota l'edat mitjana es diu Rodes. Per tant, a tots els manuscrits de la sortida de l'expedició de Magallanes que diuen i 15 marineros de Rodas, griegos de Rodas, sabeu què passava en el moment, el 1619? La illa de Rodes estava totalment assetjada no era Saladí, quin era el Solimán el Magnífic, i no deixava sortir ni Déu. Llavors què? 15 mariners, en un moment que voy a dar la volta al mundo i ara vuelvo, saps? No, aviam, impossible. O sigui, no podien ser aquests mariners que anaven amb Magallanes, no podien ser de Rodes, sinó de Roses. I això ho diu dues persones, és un Mauricio Bergón Andreu i un altre que és l'André Rosfelder, que és un capità de la Marina de Guerra francesa, que fa tota la guerra d'Alger, és de l'OAS, es volen carregar en De Gaulle, no el poden matar, llavors els foten fora, Franco els hi dona supluig a Espanya a tots els de l'OAS, i aquest tio navega per aquí, coneix el català, i quan s'estudia el derrotero de Albo, o sigui,
tots els mariners espanyols després de Magallanes van anar a les Filipines seguint el derrotero de Albo. Això ho explica tot Déu. Però Albo de Rodàs, claro, una merda. Albo de Rosas, o sigui que ni Magallanes ni Elcano, el que va tenir tot el valor de fer els càlculs i de calcular la longitud de les Filipines per estima a base d'ampolletes catalanes amb una precisió acollonant, va ser un català que es deia Francesc Albo. Això ho va descobrir aquest amic meu, el llaurador. I aquí, bueno, no és perquè veieu, quan ja entra la volta al món, com la línia de Tordesillas, primer es fa la línia de la Intercetera que la fa el papa. Els portuguesos agafen aquesta més gruixuda, la blava, perquè volien quedar-se en Brasil. I aquesta línia és una taronja que es talla i per l'altre costat va parant aquí. I com veieu, parteix Guinea per la meitat i Austràlia per la meitat. I les Filipines, que és això d'aquí, i les Moluques que estan aquí, tot estaven al costat portuguès. Doncs el 1529 van tenir els collons de cobrar-los les Moluques, Carles V, és que va fer trampa, es va casar amb la filla del rei de Portugal. Llavors els portuguesos van dir, mira, si no era ho hem trobat tot. I paguem la dot, i la dot són 50.000 doblones d'oro que van pagar per les Moluques. I a sobre, al final, el fill, que és Felip II, es queda en Portugal, que durant 50 anys Portugal també va ser de les Espanyes, i aquí acabo això de la volta al món perquè els que dibuixen la nau Victòria, que està donant la volta, això és el Cabo de Buena Esperanza, està de tornada cap a Sant Lúcar de Barrameda i porta la senyera catalana, la nau Victòria, que portava a l'Elcano amb un pilot, que era el que sabia de què anava la cosa, que es deia Francesc Albó. L'origen del vidre, l'època preromana, ja us he explicat, els egipcis tenien vidre, els grecs tenien vidre. Tinc un amic que pensa que el vidre ens el van portar els de Santorini, quan hi va haver-hi l'explosió de Santorini. A l'època preromana, els fenicis, aviam, l'arribada del vidre a les nostres costes a través dels fenicis. Els fenicis fan colònies per tota Ibèria, no? I seria molt probable que fos d'aquesta època. A l'època romana hi ha vidre transparent documentat perquè el vidre que volem és el vidre transparent, que és el que sap fer Sadacer i que estan a les fórmules de Sadacer. Sèneca, en les qüestions naturals, parla que hi havia recipients rodons que quan s'omplien d'aigua feien de lupa, augmentaven la mida de les coses. Flavi Josep esmenta, Flavi Josepus és el que fa tota la història de jueu, fa tota la història de Palestina, dels jueus, de Jesucrist, tot el que sabem de Jesucrist a nivell d'història romà és de Flavi Josepus. I diu que treien la sorra del riu Bel·lus a prop del Mont Carmel, per fer sorra. Vidre català medieval. Els forns de vidre de Girona estan documentats el 1322, els hi fan tancar perquè els veïns es queixen i tal. El 1323, forns de vidre de Barcelona, els hi prohibeixen d'allò i al final hi ha una ordre real que els hi deixa fer un d'allò. Hi ha una ampolleta de les oles d'arena, que us hi he esmentat, lo de la Ximenis. Al forn de Barcelona podien fer vidre clar i està documentat. El manuscrit del 1370 de Guillem Sadacer, es troben sos de les barrelles de l'Ige Major davant de Saporrassa per la fabricació del vidre, o sigui, a Palma era un lloc on feien vidre també. I en la història oficial diu que el vidre aquest transparent que s'havien fet nosaltres al segle XIII i al segle XIV el descobreix Barovier de Venècia el 1463 i la patent del vidre Flint, que és el que serveix per fer les ulleres, la fa el Ravencroft el 1672. Però nosaltres teníem un vidre i fèiem ulleres el 1350. Toma, entens? Les ulleres de llegir. La referència més antiga de les ulleres és d'un italià, evidentment. Tots els italians és els que ho han fet tot primer, però resulta que tenim un senyor que es diu Bernat Gordon, que és l'oftalmòleg de Pere el Cerimoniós. I li diu, dieu-li a Bernat Gordon que, curiosament, encara que el nom no és massa català, residia que tenia l'oficina a Perpinyà. Diu, dieu-li al Bernat Gordon que faci unes ulleres per llegir, que em porti, que em doni unes ulleres de llegir, i si no les té fetes que les faci. I això està en un document del Pere els Cerimoniós que he trobat aquest nano. Simón Guillaume és un oftalmòleg del segle XX, dels 1940 per ahí, i comença a trobar tota una quantitat de coses, totes les referències del vidre aquest del segle XIV, i no us ho llegeixo tot, vull dir, perdria bastant de temps. I l'altre és sobre el telescopi. Hi ha el coneixem el telescopi per Galileu Galilei, no? El Pure si muove. Doncs